El Festival Vallviva va omplir ahir al vespre a la finca les brides de música, llums i gastronomia, donant tret de sortida tres dies farcits de concerts i trobades solidàries. En la primera nit hi van participar prop de 1.500 persones. La satisfacció màxima, perquè és un somni fent realitat. És una idea, un pensament fruit d'un càncer, fruit d'una malaltia, que en lloc de debilitar m'ha ajudat a viure. I que el viure, i el viure amb satisfacció, és quan dones, quan regales, quan comparteixes. I això és el que fem aquí. Compartir amb molta gent, a través de les empreses, un festival, el Vallviva, que jo dic que està fet en el millor lloc del món, per tothom, fet del cor, amb el cor, i que la gent se'l senti seu, i serem el que serem gràcies al que la gent de la comarca de la Garrotxa vulgui. Avui té molt de sentit la frase "tu bailando en tu volcán". És veritat, és veritat. Oh, i tant. Hosti, si no canto el Bailar Pegaos em maten. L'escenari més gran que hi ha hagut a la Garrotxa va alçar-se per rebre un dels caps de cartell d'aquesta edició, Sergio Dalma. Una meravella, ho parlava amb l'Eudald quan hem arribat i la veritat és que el lloc és preciós i sobretot doncs el fons que té, no?, el festival, de la forma que està creada, de la forma que està creat, a les associacions que va, i penso que bueno, posar-hi aquest granet de sorra val la pena. I tot plegat barrejat amb paradetes de productors i establiments de la comarca. La cantant madrilenya Rosario omplirà demà les brides juntament amb Mishima en una jornada que ja ha exhaurit totes les entrades. Sí, satisfacció màxima, havíem sigut molt agosarats, havíem posat un llistó molt alt, teníem dubtes, però ara tenim màxima satisfacció. Pensar que demà tindrem 2.000 persones, avui estarem a la ratlla de les 1.500, és una satisfacció perquè no és un festival qualsevol, és un festival perquè la gent el gaudeixi, perquè la gent disfruti amb la música, amb la cultura, amb la gastronomia, i en el fons sàpiga que això té un valor solidari. Venim aquí a gaudir i al final ajudar. Stay Homes i Sofia Elar ho faran dissabte, en l'última nit, que tindrà un caràcter més jove i sense butaques. A més, també es comptarà amb actuacions locals com Gravo, Agnès Algaró, Jessica Mellado o Toni Beiro, repartides en els tres dies de festival. Enguany, el Vallviva ha tornat a comptar amb la seva vessant més solidària. La Fundació Vallviva servirà per entregar els beneficis a tres altres fundacions: la Fundació Miquel Valls, que treballa en la recerca de l'ELA, la Fundació Albert Bosch contra el càncer infantil, i l'Oncolliga, qui donarà suport a familiars i malalts de càncer. També cada dia, a partir de les 7 de la tarda, actuen els 22 nois i noies de la Fundació Zuri Daima, on també s'hi destina part de la recaptació del festival.